Pedres i munts de pedres. Mare de Déu Senyor, aquella colla de bàrbars, els tiradores els hi deien, van destruir tot. Van profanar tombes, destruir l'estàtua de Sant Benet, l'orgue i el pitjor de tot, van cremar l'arxiu en aquell trist 25 de juliol de 1835. Pedres i munts de pedres, els monjos van abandonar el que quedava del monestir i les pedres, doncs, la gent les agafava per fer les cases del poble. Quin desastre, quin desastre! Però aquest monestir havia de renéixer gràcies a la tenacitat del Reguer, un erudit metge del Ripollès, i la seva perseverància es va començar a reconstruir el monestir sobre uns plànols fets per l'Elies Rogent. El bisbat, l'Acadèmia Catalana de les Belles Arts, van treballar molt perquè el 1863 es comencessin les obres de restauració. El 1 de juliol de 1883 es va consagrar de nou la basílica. El monestir s'ha anat arranjant i el 1973 es va fer una de les obres més importants, cobrir un porxo d'estil gòtic la portalada perquè aquesta es conservés millor. I molt recentment s'ha obert al públic una necròpoli que crec que si us esforceu a completar la història del monestir podreu visitar. Però si us falten dades podeu buscar a veure si trobeu algun altre fantasma per aquí. Jo me'n torno a reposar una estona, que estic molt cansat.